Hola, què tal? Ens trobem aquí al Hub Cambra Digital, uns espais de treball compartits i privats per facilitar la col·laboració entre empreses, impulsar també la creació i el desenvolupament de projectes i fomentar la generació de noves iniciatives. Uns espais que, com podeu veure, magnífics. I nosaltres, Televisió d'Osona, també per gentilesa de la cambra, podem disposar d'aquests espais. I avui estem en companyia de la persona que presidirà els propers anys aquesta institució. Tenim a nosaltres en Josep Pujades. Josep, bon dia, què tal? Sebastià, un plaer saludar-te. Gràcies. Molt bé, escolta'm, ja havies estat president. Crec del 2010-2016. Correcte, bona informació. I, bueno, tornem a ser aquí. Com es presenta? Intentar no honorar aquella dita, ja la diré en castellà, que diuen nunca segundas partes fueron buenas, per tant, en comptes d'honorar-la amb el seu compliment, el tindrem que honorar amb el seu trencament. Com deia en Shakespeare amb en Hamlet, que també ho deia, en Shakespeare va arribar un moment que li va dir... En Hamlet anava a Dinamarca i va dir, tothom s'emborratxa aquí. Diu, sí, és la costum d'aquí. Diu, doncs hi haurien costums més honorades pel seu trencament que per la seva observança. Doncs intentarem trencar aquesta dita de nunca segundas partes fueron buenas. Que habitualment es fa servir més en futbol o en esport exacte, que no pas a exacte, nivell empresarial, exacte, no? Exacte, correcte. Però bueno, estem així i això és un avantatge, conèixer ja una mica la casa, malgrat que amb el temps, l'entretemps, s'han fet unes obres molt importants, com has presentat molt bé, et dic de tu, Sebastià. Sí, tant, més faltaria. I a partir d'aquí, doncs, tornar a intentar doncs, ajudar amb el que es pugui l'economia d'Osona, que al final és el mandat que tenim la cambra, m'han dit des del 1886, que és un mandat doncs, per llei, de que tenim que representar a totes les empreses i activitats d'Osona, en aquest cas la delegació Osona, i tenim que ser doncs, una gent que col·laborem amb l'administració en temes econòmics, fets i propostes, i ells ens tenen que explicar també una mica les seves idees, les seves opcions, d'això no vol dir que després ells tinguin que fer el que li digui la cambra, però la cambra sí que ens la tenen que escoltar i som una corretja de transmissió entre doncs, els interessos de les empreses. I doncs, l'administració, que en el fons les empreses són les que aporten els diners necessaris per tirar endavant tota l'economia del país. Cal dir que el Josep acaba d'aterrar avui mateix, és a dir, han fet el traspàs fa uns minuts amb el Pere Ententes, que era el president que ha estat aquests darrers anys, i per tant, vull dir, la cosa està calenta. Calenta, sí. Vull dir, pràcticament no ha tingut temps ni de prendre possessió, però com a persona que fa molts anys que estàs vinculada al teixit empresarial, com a empresari, amb associacions, amb entitats, sí, vull dir, ets una persona molt activa sempre, que no sap dir que no. Si ho diuen, no? És un problema que no sàpigues dir. Sí, a França hi ha una definició molt maca, en diuen benevols, que no sé si té una bona traducció, ara que ens escolten amb la vostra xarxa, a veure si algú sap dir benevols, benvolents, el que sigui, però i els benevols són això, que gent que els agafen per fer això, i n'hi ha que no sabem dir que no, doncs, i ens agrada, perquè si no t'agrada no pots fer-ho i no pots rendir amb els llocs, i per tant, doncs, no vaig poder dir que no. Diguem, aquests 8 anys que has estat a fora de la cambra, que no a fora del teixit empresarial, què notaries que ha canviat? Perquè estem, o agafes la cambra en un moment delicada, no per la cambra, sinó per en general, sí. La política, l'esport, tot està... Les coses cada dia s'acceleren més i cada dia es compliquen més. El 2010, quan m'ho van dir, doncs jo estava a la Junta de l'Oriol Guixà, vaig entendre que hi havia la crisi del 2008, el 15 de setembre del 2008 patava Lehman Brothers, a partir de la patada de Lehman Brothers, això, la crisi es va disparar, una crisi del sector immobiliari, i vaig entendre, bueno, la vaig agafar el 2010 perquè les grans empreses usonenques que tindrien que tenir doncs el dret, tot el dret a estar a la cambra, doncs des de Bonpreu, Tarradellas, Seidor, Benito, Girbau, etcètera, que es diu, doncs teníem feina amb la crisi, que per sort ens en vam sortir i bé. Però les coses s'acceleren, fins i tot aquestes obres doncs, palesen això. Ara ja es parla d'intel·ligència artificial, és a dir, que anem molt de pressa. El 2010 feia 3 anys, només 3 anys, que havien sortit els iPhones. Van sortir el 2007. Hi ha gent que ens pensem
jo mateix, que doncs, l'iPhone i aquests telèfons mòbils que doncs, hi han estat tota la vida. No han estat tota la vida. Fa 10, 17 anys. 17 anys dels iPhones. I ens sembla que d'allò petit les coses s'acceleren. I fins i tot hi ha, i ho dic ben clar, les empreses tenen que seguir el ritme, per força, perquè les que no segueixin el ritme, doncs decauen. I en canvi hi ha un decalatge, hi ha una espècie de gap diferencial en negatiu amb el ritme que porta l'administració. Mirant números, que a més a més tu has tingut la gentilesa d'enviar-nos, veus que aquí a Osona la cosa... Ens anem sortint. Ens anem, correcte. Ens anem sortint. Correcte. És a dir, fins i tot hi ha molts problemes, però, per exemple, el 2008, aquesta famosa crisi, doncs què ens va aguantar l'economia d'Osona? Doncs ens la va aguantar el sector agroramader. Agroramader, que té els seus problemes, però que s'està transformant, que està evolucionant, que com que també ha generat recursos es pot evolucionar amb tot, amb, doncs, amb economies d'escala, però també amb protecció al medi ambient, amb recuperació de... Tot això ho estan treballant, i molt a fons, perquè ho saben. Saben que hi hauria un càstig social que seria molt més important, si no es fessin les coses bé, que no pas el càstig administratiu. És a dir, un càstig social, avui en dia és brutal. Amb això que he dit dels temps que s'acceleren, una empresa que no faci bé les coses, que diem que no tingui bé la part social, la part laboral, la part de contaminació, sap que el càstig social de la societat no li compraran els seus productes, serà molt més fort que el que li pugui imposar una administració, una multa que recorreran, que al cap de 5 anys encara estaran amb uns recursos. Vull dir que tot això s'accelera i tot això, al fons, és un valor. I Osona, doncs, tenim això, i no sé si em permets, potser m'estem massa, però me'n recordaré tota la vida, ja soc una mica, ja tinc una mica d'edat, quan deien la gent, tots tres treballen a Colomer Montmany, tenen pa per la vida. Correcte. A Manlleu deien, tots tres treballen a Can Serra, o a Conductors, en deien, tenen pa per la vida. A Torelló deien, tots tres treballen a la Vitri, tenen pa per la vida. Però és que encara per més inri, dèiem, tots tres treballen a la Caixa de Manlleu. I ni Colomer, ni Caixa de Manlleu, ni la Vitri, ni Can Serra, ni Conductors existeixen. I Osona encara existeix, i les empreses es van transformant. Vull dir que aquesta transformació que s'accelera, doncs ens té de portar a reflexions, a treballar tots junts, a que l'administració també entengui això mateix, i això potser és una mica la labor també de la cambra. Com dèiem que va mantenint, vull dir, fins i tot en el nombre d'afiliats, tant d'autònoms com els afiliats als regals, ha pujat un xic aquest 2023, un 0, sí. Crec, un 0,5%. I a més, aquí a Osona, amb els nostres números, diu, bueno, és que us hem tret els del Lluçanès. Sí. Que sàpiguen els nostres estimats veïns del Lluçanès, que en tenim molts, que també formen part de la delegació de la Cambra d'Osona. Que parlem, estem parlant de 200... Sí, sí. I escats empreses. Bueno, però vull dir, aquestes del Lluçanès que sàpiguen que la Cambra d'Osona les representarà amb igual. Més entusiasme, si convé que abans, que poden dirigir-se a nosaltres. Per què? Perquè estatutàriament, jo no sé com ho tenim a Barcelona, per canviar de dir, bueno, a més d'una delegació a Osona, fem-ne una al Lluçanès. Que em perdonin, perquè ja dic, jo tinc més molts amics del Lluçanès que sàpiguen que estaran representats com sempre, o més, en Pere Ententes ho va fer, nosaltres també ho farem, vull dir que no hi ha cap problema i amb això ja ens arreglarem. Fins i tot els d'aigua freda, perdó, si volen venir també a Osona, doncs els aplegarem, no hi ha cap problema. Bueno, en principi ja ho tenen, diguem, que ja van donar el sí, ara falta, suposo, la paperassa, que tot s'allarga... Mira, si em permet, Sebastià, jo aquest dematí mateix, m'has dit d'allò, doncs el primer contacte que tinc és amb el president de la Cambra a la delegació del Vallès Oriental, Granollers, per dir-li, bueno, escolteu, fem un grup de la R3 i no ho fem sols a Osona, fem Osona i Vallès Oriental, perquè dos, mejor que uno, dos apretarem més, el d'Osona doncs, serà el doctor Josep Arimany, que ja el va impulsar, que és un home que en col·laborarà, ja m'ha dit que sí, i mirarem de trobar una figura, no puc dir noms encara, doncs també al Vallès una figura important, i aquests dos senyors, comissionats per la Cambra de Barcelona, seguiran impulsant la R3, perquè és un dels problemes que tenim aquí i que ara ja tenim que batallar, diguem, a caixa o faixa. Molt bé, com dèiem, acaba d'aterrar, per tant, tampoc hem d'aprofundir, veure què és el que farà els propers anys, ho anirem seguint més endavant, però sí, per tancar l'entrevista, Josep, aquests dies el món de la pagesia està revolucionada, a França ja fa dies que ho estan fent, aquí també... Estan carregats de raó. Correcte, és un món que també necessita carregats suport. Carregats de raó. Sap molt greu que ho tinguin de fer-ho així.
fer-se notar així, però el que diu, abans que es morin, ja no hi ha relleu generacional, quasi no n'hi ha, però vull dir, abans que es morin, es moriran biològicament, però n'hi haurà que es moriran enterrats per un munt de papers, per un munt de problemes, que si ara repeteixi la DUN, que si la DAN, que si no sé què, estadístiques, i gent que, a més, no estaven avesats a això, estaven avesats a veure si plovia o no, treballaven, es pot dir, quasi es pot dir, 24 hores sobre 24, si un dia al vespre tenien que anar amb aquell vedell que naixia malament, doncs també hi anaven, els dissabtes naturalment, però els dissabtes i el diumenge, per un miracle de d'allò, doncs biològic, els cavalls, els porcs, les vaques, les gallines, mengen igual, no els hi pots dir, avui és diumenge, i, vull dir, i són gent que s'estan acabant. I a més els estan enterrant amb un munt de, ja dic, de paperassa, i a més doncs, que els rendiments, doncs, per culpa de, esclar, per tenir, doncs, diem, els insumos als supermercats, doncs, amb uns preus raonables, doncs, esclar, es porten doncs, taronges d'Egipte, del que sigui, tomàques del Marroc, molt bé, i amb uns preus doncs, que fan de dumping, és a dir, allà tenen uns costos diferents, unes traves administratives molt menys, potser fins i tot uns controls sanitaris, no ho sé, diferents dels d'aquí, més lleus, i aquesta gent, doncs, els hi tenim que donar tot el nostre suport. I des de la cambra el tindran, des de la cambra el tindran, i des de les coses, ja m'he entrevistat amb els del departament, de dir, escolteu, ja, com a mínim, alleugem-nos una mica els tràmits administratius, aquesta pobra gent, que són el país, els pagesos són el país. Doncs, com podeu veure, en Josep comença amb força, ja apretant de valent, i que, de fet, és el que toca des de la Cambra de Comerç, estar al costat de tots aquests sectors. Per cert, la propera entrevista serà precisament amb una pagesa, però que és veterinària, molt activista a les xarxes i molt activista al carrer. Per tant, podrem copsar de primera mà la realitat aquesta que molt bé exposava el Josep del món de la pagesia. Moltíssimes gràcies, sort i encerts aquests propers anys, Josep. Gràcies, Sebastià, aquí és a casa vostra i de tota la gent. Sàpiguen que la cambra està al seu servei, poden venir aquí i el que ens agradaria que fossin, que ens diguessin els problemes que tenen, a veure si podem trobar-hi la solució. Doncs un plaer. Moltíssimes gràcies, Sebastià. Nosaltres tornarem un altre amb convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau.